Els alumnes de l'Escola EduCem s'han avançat uns dies al Sant Jordi. Ho han fet amb un objectiu solidari, venent llibres de segona mà que ells mateixos han recollit entre els companys. D'aquesta manera recaptaran fons que destinaran a la Fundació Reir, una entitat que ajuda a infants i joves amb risc d'exclusió social.
Tenim la part de donació, tenim també la part dels llibres infantils, que els tenim a 3 euros, i a més també tenim els d'adults, que estan per 5 euros. Són un grup d'edat i un grup de nens que la societat els té com una miqueta exclosos i creiem que és important ajudar-los i que la Fundació es doni a conèixer perquè tot el món entengui i coneixi quina és la situació que estan vivint. La Fundació Reir, amb seu a Granollers, ajuda 2.500 persones a tota la província de Barcelona, de les quals 1.900 són del Vallès Oriental. Els beneficiaris tenen entre 0 i 23 anys i des de la Fundació es tenen diversos projectes que necessiten de finançament extern.